La meva primera relació amb el món del vi doncs em ve per família, perquè clar, doncs tots els meus avantpassats fins a 5 generacions han treballat i han viscut en el Celler de Gelida, i llavors doncs això no té cap secret, perquè des de petita doncs totes les excursions, tots els viatges que feia era o veure vinyes, o veure botigues especialitzades, o conèixer les persones que feien el vi. És que la veritat, el rosa que l'amor s'hi posa i veure la vie en rose senta molt, molt bé. Penseu que sempre el rosat va bé una mica fresquet. Per què? Doncs perquè tenim aquestes varietats negres que el que fa que tinguin aquest color rosat és perquè ha estat poques hores en comparació amb un negre macerant, i que en canvi després tenen molts cops l'elaboració d'un blanc, i per això sempre ens agrada una mica més fresquet, cap als 6, 8 graus, 10, depèn del cos, perquè n'hi ha molts que poden tindre fins i tot criança i que la veritat tenen bastant volum alcohòlic.